Els participants podran proposar activitats perquè també ells puguen triar. El taller està obert per a persones empadronades a Almassora majors de 60 anys. Les preinscripcions es realitzen al SIAC. El taller s'iniciarà el proper dijous 2 d'octubre fins al 18 de desembre en el local social de la tercera edat al carrer Sant Felip.